I boníssimes notícies les que ens arriben des de Tailàndia. El garrotxí Ahrafajam s'ha proclamat campió del món de Muay Thai en categoria semiprofessional. Ajam va vèncer Xipre i Rússia durant les eliminatòries i a la gran final ha guanyat a Taiwan. Per la seva banda, l'Anabel Fernández ha quedat subcampiona del món en categoria amateur. La garrotxina va vèncer l'Índia amb 3 assalts molt bons, però no va poder derrotar Mèxic a la final. Amb aquests títols, els dos garrotxins tanquen el campionat del món amb uns resultats més que excel·lents i fent una mica més conegut l'esport del Muay Thai a casa nostra.